fa i nosaltres també, si de rou una mica del seu programa. Administrativista, cap de insort que no n'hi havia. Porque... Compartir és natural. Compartir està a la base de totes les persones. El que ha passat ha estat que en un sistema educatiu formal i després treballant cada dia en organitzacions com són les organitzacions públiques, acaben desviant el que en principi és natural, que compartir està a la base del que tothom en fa. Què ha passat? Ha passat que introduït en una dinàmica relacional, vertical i burocràtica, acabem per desviar l'atenció. El que hem fet, una experiència pionera en el Departament de Justícia, que després s'ha anat estenent a d'altres organitzacions i que de facto està present, ha estat present de forma informal al llarg del temps, és que les persones, quan tenen necessitat de resoldre problemes, de millorar, pel seu compte es posen en marxa i formen grups per parlar, per millorar. Aquestes estructures no han estat en el focus de l'organització, han estat oblidades o amagades. El que hem fet, us ho deia que era molt fàcil d'explicar, ha estat posar el foco i dir, això que tenim aquí és important. Molt puntual, es poden obrir processos participatius, però no és sostenible. Aquí tenim cap limitat, tenim cap de secció, tenim cap diàries. Totes les organitzacions tenen un percentatge de persones que estarien disposades a posar el seu temps per millorar els serveis que en fan en la seva feina. I de fet, en una estructura mínima, intentant conciliar l'estructura més vertical de l'organització, més burocràtica, aquest model burocràtic, en aquesta necessitat bàsica que tenen les persones i que ja hi era, doncs buscar la manera de que es pugui conviure, puguin conviure aquest dos models. I de fet, a partir de una temporalització, una petita planificació, buscant el consens global en l'organització, vam posar en marxa iniciatives que deien a les persones, podeu treballar aportant idees per millorar els serveis i dient a l'estructura formal, compte, tenim persones que estan disposades a posar el seu temps, el seu coneixement, tot allò que parlem de l'excedent cognitiu que avui en tenim en tantes persones amb tanta capacitat, de dir, en compte, teniu persones que l'heu de cuidar una mica, heu d'afavorir aquest procés per tal que puguem incorporar el millor que tenen per afavorir o millorar l'administració. Portàvem la discussió que fèiem en presencial, la feia en línia, posàvem a treballar. Mireu, les pautes per fer el defensar l'informe en el judici oral. Tenim moltes persones que han de fer assessorament, que estaven perdudes, no acabaven de fer bé la seva feina. O sigui, el grup de... Això, amb una petita, el que diem, cuina, una manera de regular-la, sense grans peticions de canvis formals, que no podem. Tenim el vestit, per dir-ho d'aquesta manera, que tenim. L'administració és rígida, està molt estructurada, està sota l'imperi de la norma i no podem defugir o desconèixer el tema. Entonces, tenint en compte aquest tipus d'estructura, el que diem és, en aquesta estructura, si contenen lideratges relacionals, en lideratges allò que diem de consens, vinculants, que diem heu d'afavorir aquests processos i heu de fer que el rol directiu pugui donar empenta. Si contenen aquest tipus d'orientació de les unitats directives, el que estem fent és possibilitant que tot això pugui sorgir. I a partir d'aquí, focalitzem en temes de negoci, la millora dels serveis en l'àmbit de l'atenció al públic, la millora de les entrevistes o de les eines que fem servir per reportar coneixement i oferir, si focalitzem en aquest tipus de problemes que hem detectat, posem la gent a treballar en aquest tipus d'impuls des de l'àmbit directiu, a partir d'aquí doncs, fem un ecosistema nou en el que millorem serveis i per aquesta via, comprovat, la gent n'aprèn més, substituint la formació clàssica de l'expert que la dona en l'aula per una experiència d'aprenentatge que ha estat compartida, social, entre els companys. I és una bona
una molt bona manera ara d'aprendre. Tant de bomba que es permet ser més feliç. I la pregunta rellevant, la connexió rellevant que jo faig és...